Per poder-ho respondre d'una manera clara, hem de primer explicar què entenem per independència i segon, quin camí hauríem seguit per arribar a assolir aquesta independència. Crec que una Catalunya independent, d'aquí 15 anys, serà tan independent com altres estats europeus que ara són estats independents i pels quals el concepte d'independència haurà canviat molt respecte al que era un estat independent de meitat del segle XX, per dir-ho així. Perquè històricament el que dona independència és tenir unes fronteres que controles, tenir un exèrcit que les defensa, tenir una moneda pròpia que pots emetre i de la qual pots fixar la paritat, i tenir una capacitat de legislar en l'interior del teu país. D'aquestes 4 coses és evident que moltes d'elles ja s'han perdut. És a dir, les fronteres ja no les controlem. Hi ha unes fronteres de la Unió Europea, però les fronteres interiors són absolutament transparents tant per mercaderies com per persones. Exèrcit encara en tenim, però jo em pregunto de què ens serveix. D'aquí 15 anys o 20 anys, el lògic és que hi hagi un exèrcit europeu integrat probablement a l'OTAN o no, si encara existeix, però no crec que hi hagin gaires exèrcits nacionals, més que com a part d'un exèrcit més global. Moneda ja no en tenim, ni nosaltres ni ningú, i per tant capacitat de fer política amb la moneda no en tenim cap. I capacitat legal sí que en tenim, molta, però cada vegada menys, perquè moltes de les coses que es legislen aquí són transposició de directives europees que es transponen en les legislacions estatals. Clar, aquest procés, aquests propers 10 o 15 anys, encara s'accelerarà molt més. I tant en els aspectes de defensa com en els aspectes legals, com en els aspectes monetaris i econòmics, aquesta independència anirà baixant molt, de manera que una Catalunya que vulgui ser independent i que ho sigui l'any 2025, el màxim que pot aspirar és a ser tan independent com siguin els altres països europeus, i per tant això és molt poc, s'assembla poc a el que a vegades ens imaginem amb la paraula independència. La segona cosa és que quan jo m'imagino com serà una Catalunya independent, tinc de dir que per imaginar-me-la tinc de saber com hi hem arribat. I potser simplificant, jo crec que el convenient seria que arribéssim a ser independents a través d'un procés que passa per 3 pactes imprescindibles. Primer, un pacte intern. És a dir, hem de voler ser independents i hem de voler ser una majoria suficient dels que vivim a Catalunya, i ara aquesta majoria encara no la tenim, però la podem anar creant. Però precisament per crear aquesta majoria, per fer aquest pacte intern, hem de fer aquesta definició de a on volem arribar, perquè molta gent el que voldria és saber, per dir sí o no, què és el que se'ns proposa. Després del pacte intern, hi ha anat 2 pactes diferents que també són imprescindibles i que aquí ja és més difícil saber quin serà primer o quin serà segon. Un pacte amb la Unió Europea i un pacte amb l'Estat espanyol. Aquests 2 es condicionen molt l'un amb l'altre, perquè la influència de l'Estat espanyol en la Unió Europea també és gran. Per tant, una Catalunya que jo pressuposo que arriba a la independència, havent passat per aquests 3 pactes, pot ser una Catalunya molt desitjable com a país independent, entre cometes, amb aquesta nova visió de la independència. Una Catalunya que arriba a ser independent, jo no sé per quin camí, sense haver aconseguit aquests pactes,
jo crec que podria ser molt perillosa des d'un punt de vista de la convivència interna amb Espanya i amb Europa. I per tant jo estaria en contra d'aquesta, per dir-ho així. A veure, sense la interna jo crec que aquesta és imprescindible. Si hi ha un pacte amb Europa, vol dir que Europa de veritat considera que és bo per a Europa que Catalunya sigui independent, i jo crec que això pressionaria molt a Espanya. En aquest procés d'Unió Europea, Catalunya pot sortir molt beneficiada de formar part important d'una potència europea, d'una Europa unida. I des d'aquest punt de vista, el no estar dintre d'Espanya o estar fora d'Espanya no ens crearia un problema de disminució de la defensa dels nostres interessos, si hi hagués una potència europea real. Mentre no hi ha una unitat europea, sinó que a Europa encara funcionen els estats, passa una mica això mateix, però a un altre nivell, i és que en les decisions europees el que compten és les decisions dels grans estats, ens agradi o no ens agradi. Si tinguéssim una bona relació i tingués una lleialtat superior a la que té ara l'estat espanyol respecte de Catalunya, estaríem molt més ben defensats a Espanya com a catalans, formant part d'Espanya que ens defensés, que no pas ens ha de defensar sols. I això les regions alemanes ho tenen molt clar i les regions franceses ho tenen molt clar. El problema que tenim ara és que l'estat que ens ha de defensar no ens defensa prou, ni en la nostra llengua, ni els nostres interessos comercials, ni els nostres interessos. I per tant, o resolem aquest problema, o el fet de sortir d'Espanya no ens crearia una disminució, però estaríem poc ben defensats, de la mateixa manera que està poc ben defensada Dinamarca, o està poc ben defensada Grècia, o està poc ben defensada Àustria. Avui dia, en el món, hi ha 150 no sé quants estats. I una de les coses simbòliques importants dels estats, que és el que està passant a Palestina, per exemple, i Israel, és tenir el seu representant a les Nacions Unides. I una de les coses que li passa a Palestina que no té ara és que no té un representant a les Nacions Unides. Clar, si nosaltres ens imaginem que no serem independents fins que no tinguem un representant català a les Nacions Unides, a mi no m'estranyaria que d'aquí 20 anys a les Nacions Unides hi hagués un representant europeu i no un representant de cada estat. És urgent, jo crec, que hi hagi una lliga europea, que la Champions no és una lliga europea. La Champions és una sobreestructura a partir de les lligues espanyoles i tal. Jo crec que hi ha una sèrie d'equips de cada un dels països europeus que ja haurien de jugar directament la lliga europea. Hem de canviar l'estructura institucional de manera que tu sàpigues que quan tu vas a votar els teus representants en el Parlament Europeu, estàs influint en quin serà el govern europeu. I això ara no passa. Quan hi ha un tema de fons, es parla anglès. Hi ha d'haver una llengua comuna, i segurament aquesta llengua comuna serà l'anglès. Per tant, el català pot arribar a ser una de les llengües oficials a la Unió Europea, el qual vol dir que tingui uns certs drets, però no els que de vegades ens imaginem que pot tenir. Hi haurà una harmonització del que en podríem dir les bases de l'estat del benestar, però tardarà molt a haver-hi una igualació de les cobertures i de la qualitat. És a dir, que hi haurà ensenyament públic gratuït per tot? Doncs segurament sí.
que hi haurà una sanitat pública gratuïta per tot, també, però no voldran dir el mateix. Però jo crec que el primer que és important és que augmenti el concepte d'infraestructures europees, en el sentit que siguin infraestructures planificades a nivell europeu i finançades a nivell europeu, amb una part molt més important de les que ho són ara, hi ha algunes d'elles. Per què? Perquè això estructurarà molt millor Europa i augmentarà molt la racionalitat d'aquesta planificació amb visió global. Això té una conseqüència ineludible, i és que ha d'augmentar molt el pressupost europeu. En aquest moment no arriba a l'1% del PIB europeu. Clar, ja pot planificar coses a Europa, ja pot, si després els que les han de finançar i els que les han de fer són els estats, Europa pot dir que vol el corredor mediterrani i l'estat espanyol pot dir que en vol un altre. Els estats que estiguin per sobre de la mitja europea amb renda per càpita han d'ajudar en els estats que estiguin per sota de la renda europea, per sota de la mitja europea, amb renda per càpita. Per tant, el que ara són transferències internes dintre d'un estat, en alguns casos exagerades, com és la nostra, en el cas espanyol, no desapareixeran. Hi hauran d'haver també unes transferències intraestatals, no intraestatals, sinó d'estat amb estat, com hi ha als Estats Units, com hi ha a tots els estats federals.